El factor de conversió s'utilitza per canviar unitats. Un factor de conversió és una fracció igual a 1, que expressa l'equivalència entre dues unitats. Fem una cosa. Per exemple, ara tu, Nidal, 1 quilòmetre, quants metres són? 1.000 metres. Molt bé! Ara anem a passar-ho al següent cas. 300 metres a quilòmetres. Ara faig. I ara, els metres que posem aquí els posem a baix. Ara, Ibra, ara, si posem els metres aquí, què hi va aquí a dalt? 1 quilòmetre dalt i 1.000 metres a baix. Molt bé!